Este és el riu Xúquer, el riu més important dels valencians. Font de vida, d'història i de cultura per a pobles sencers. I el que veiem al període hivernal, ací a la Sudantella, costa de creure. En ple hivern, quan un riu natural, amb l'ajuda de les pluges, hauria de baixar amb força, pràcticament tot el seu cabal queda encaixonat dins d'un sequiol d'uns pocs metres d'amplària. Uns pocs metres per a un riu que ha modelat el territori durant segles. On hauria d'haver un llit viu, només queda un canal estret. Esta imatge és la conseqüència directa d'anys de sobreexplotació, de captacions excessives, moltes vegades il·legals, i d'una gestió que exigeix al riu molt més del que el pot donar. El Xúquer s'ha convertit en un recurs explotat fins al límit, amb cada vegada menys aigua, menys vida i menys capacitat de recuperar-se. La imatge d'un model que prioritza l'ús intensiu de l'auia per damunt de la salut del riu. Un model que ara, amb la signatura del nou conveni del Xúquer Vinalopó, assigna més aigua de manera fixa anualment. Aigua que el Xúquer no té. El Xúquer no pot més. Demanem l'anul·lació del conveni a 10 anys del transvasament Xúquer-Vinalopó perquè hipoteca el futur del Xúquer i l'Albufera. Els transvasaments cap al Vinalopó sempre han sigut d'aigües sobrants, que no es poden determinar a 10 anys, sinó any a any. Aquest conveni transvasaria al Vinalopó en els pròxims 10 anys 500 milions de metres cúbics d'aigua. Una barbaritat. Al Xúquer no li sobra aigua. Este conveni és irresponsable. No té en compte el canvi climàtic. Tant el Xúquer com l'Albufera no tenen un bon estat ecològic. La prioritat ha de ser la seva recuperació. El cabal ecològic del riu Xúquer en el seu tram final és només d'un 1%. Amb el transvasament s'emportaran el triple. I a més, ara també volen endur-se l'aigua de la conca del Xúquer a Múrcia, a petició de la Confederació Hidrogràfica del Segura. Xúquer Viu ha interposat recurs al conveni a 10 anys i al pla d'explotació. De moment, hem de fer front a una despesa de 8.000 euros. Necessitem que ens ajudeu amb una donació a través de Goteo. La teua aportació té una desgravació del 80% en la declaració a Hisenda. Com podeu veure, necessitem la vostra ajuda. Malauradament, les despeses econòmiques en aquests casos són elevades. Podeu accedir a la plataforma goteo.org i buscar el projecte Defensem el Xúquer. Des d'ahí podreu sumar el vostre granet d'arena en forma d'aportació econòmica i fer que la justícia sigui possible i tant el Xúquer com l'Albufera tinguen veu.